fet experiments per veure si els aliments tenen aigua o no. Perquè ens van fer la pregunta de com és que arribem a casa als vespres i no ens trobem malament, estem marejats o ens passa alguna cosa, i vam pensar que l'aigua era una part molt important i ens van fer la pregunta de si contenen aigua els aliments. Per què la poma s'ha posat marró? Com que vam veure que la poma pelada s'ha posat marró, vam voler saber per què. Hem vingut a presentar un projecte sobre com i per què es fan malbé diferents tipus d'aliments. Era perquè un gra de blat de moro, quan el poses al foc, es transforma en una crispeta. Hem venit a explicar de com es fa un bon iogurt. La nostra conferència tracta de la fabricació del pa, un aliment molt quotidià pel nostre dia. Nosaltres hem estat estudiant de que molts aliments ens enganyen en coses que no van bé per la salut. Ja, i també a la piràmide posa un més important. El més gran és el que tenim que menjar més, i el més petit és el que no tenim que menjar. Les fruites tenen suc. Però al final hem de descobrir que les fruites tenen líquid, no tenen aigua. Us comentarem les coses que hem après del tomàquet. I quants litres i quants mil·lilitres treuen cada tomàquet. Per què es podreixen els aliments? Del llimoner a la taula. Com es podreixen i... A la nostra escola hem estat provant tota l'estona la llimona, hem fet llimonada. I expliquem els fongs. Alguns fongs, no tots, perquè n'hi ha molts. I la primera vegada no ens ha agradat perquè estava molt àcida, però la segona, amb aigua i sucre, estava molt més bona. Un projecte sobre el pa. Hem esperat a que s'enfriï i el vam provar. Que bo! I amb què el vau fer? Amb farina, llevat i aigua i també sal. Com s'elabora el pa, on posar l'aigua, el llevat i moltes coses més. Pues ens ficàvem com un aigua dins i ho passàvem per una gelatina i després ho vam deixar i demà estàvem molt microbis. I hem fet matemàtiques amb un tomàquet i ens hem explicat que hi ha una línia imaginària que se llama eix de simetria. Hem fet 7 experiments. Alguns no van funcionar, però altres sí, perquè no li van posar ni lactobacillus bulgàricos i streptococcus thermophilus. I alguns em van deixar fora de la iogurtera. Que el menjar entra per la boca, passa per l'esòfag, arriba a l'estómac, allà es barreja i arriba a l'intestí prim, a l'intestí gruixut i surt per l'anus. Hem après moltes coses de les pomes i ja sabem que la poma pelada sortia per la culpa de l'aire. I ja sabem tots els noms de les pomes: Reineta, Golden Delicious, Pink Lady, Fuji. Hem après els aliments segons la piràmide dels aliments, si nosaltres menjàvem bé. Sí. I tenim que menjar pocs dolços, molt peix, fruita i verdura. Hem après de com es fa un bon iogurt, que es fa amb lactobacillus bulgàricus, l'streptococcus thermophilus, la llet i l'escalfor.
Hem après la història del iogurt, l'origen a Bulgària, hem descobert l'Institut Pasteur, hem mesurat i fer càlculs amb líquids i tot sobre les etiquetes del iogurt, els anuncis i més coses. Que la fruita està molt bona i molt sana i té molts aliments. I té vitamina C. I fa que tingues força. Hem deixat uns tomàquets en diferents maneres i hem vist com es podreix més ràpid. És una fruita, però per l'altre costat és una hortalissa també. Que la fruita és molt sana. I té moltes vitamines. Però si el deixem molts dies no s'oxida i ja no se pot menjar, però puede estar podrida. Hem après a situar els països al món i també hem après que les fruites de quilòmetre zero es fan aquí a Catalunya. I també hem après moltes coses sobre les fruites i les maduixes. La piràmide de l'alimentació de la nostra classe. Si tenim una alimentació sana, creixerem molt. Quan vam fer les maquetes, guai, vam fer per dintre el nostre cos, que baixa per l'esòfag en comptes de baixar pel coll. El vapor entra i ja no tenen lloc i quan explota és quan es crea, i a dins també hi ha farina. I el blanc de la crispeta és la farina que és com si s'hagués cuinat. S'ha fet pam i ha sortit. I s'ha transformat en la crispeta. Doncs és màgia, no, això? No és màgia. És ciència. Hem vingut en tramvia i ens han posat una xapa amb el dibuix que vam votar. Ens ha agradat molt estar en aquest museu tan gran i hem explicat la nostra investigació. Escoltar el que han fet les altres escoles, perquè nosaltres a l'escola hem fet experiments sobre l'alimentació i hem pogut tastar nyoquis i crispetes. També hem après coses noves. Hem après que hem de menjar més verdura i més fruita per estar sacs. Primer plat, segon plat i postres. La setmana passada estudiem tota la setmana. Yo estaba estudiando y me lo sabía de memoria. Ens ha agradat veure els nostres amics i amigues explicant el nostre projecte que hem fet a la classe. També ens ha agradat escoltar els altres nens i les nenes d'altres escoles explicant el seu projecte. M'ha agradat molt i m'agradaria repetir-ho un altre any. M'ha fet molta il·lusió i també m'agradaria repetir-ho. I ens ha agradat molt a tots fer aquesta investigació i ens ho hem passat molt bé tots junts. El que m'ha agradat fer compartir a les escoles les coses que hem après del projecte. Ens ha agradat tota la feina que hem fet a l'escola. També venir aquí per poder explicar el nostre projecte i escoltar d'altres. M'ha encantat la història que han contat aquí perquè ha estat molt divertida i això de la sopa ha estat molt creatiu. A mi també. I també m'he sentit una mica nerviosa per l'entrevista i això, però ara estic millor. M'ha agradat molt estar aquí, estic molt nerviosa. A mi el menjar. A mi m'ha agradat fer l'entrevista. Quan he vingut aquí m'he sentit a veure com faran les altres escoles i com ho farem nosaltres. Jo també, però he estat una mica nerviós. Molt il·lusionat i molt nerviós. Una mica nerviosa. A mi m'ha semblat molt bé
I també la primera vegada jo estava una miqueta nerviós. Ens hem posat una ropa molt bonica i ens hem posat, quan hem arribat al col·le ens hem posat aquesta xapa per venir, perquè si no ens la posem no podrem entrar. Escolteu, que no em podríeu donar res per menjar? Saber si tots havíeu portat la xapa. Sí! Segur? Sí. Perquè sense xapa aquí no pot sortir ningú.